Vet aquí que en aquell temps, en què les gallines tenien dents i els animals parlaven amb les pedres ara, hi havia un home que li deien de nom Pere i de mal nom Gri. Era bon home, però tanmateix tenia un defecte i era que li agradava massa empinar escolta i tot el dia anava, ja vos ho podeu imaginar. Tenia un xinxer d'infants, tants en tenia que ell i la dona havien perdut el compte. Vet aquí que un dia la dona li diuen a Pere: Pere, hem d'esperar un altre. Refotre, va dir Pere, un altre. I qui seràs padrí o padrina? Perquè ja tot el poble és padrí o padrina de qualque del nostre, i no en trobarem cap. I tant se va exclamar que això va arribar a oïdes del rei. I el rei digué: no vull que en el meu regne hi hagi cap infant que no tingui padrí ni padrina. No passeu pena. Jo mateix, el rei i la meva dona, la reina, farem el fiol. Però amb una condició, Pere, que el dia que facem la bulla del bateig, el dia de la festa, només pots beure una tassa d'aigua ardent, perquè ja te coneixen de més i ja sabem com ho faràs. Res, passaren el mes, va néixer l'infant, prepararen el bateig i, efectivament, en Pere just va beure una tassa d'aigua ardent. Però quina tassa! Havia voltat tota quanta botiga hi havia a ciutat fins a trobar-ne una de ben grossa. I en va trobar una així de grossa que va omplir el roset i no se va acabar. Ja vos podeu imaginar en Pere com va acabar la festa. El rei, ben enfadat perquè trobava que allò que li havia fet en Pere, que grosseria, una grolleria i una afronta, li va dir: ah sí, tu la vas fer, però jo no te faré desterrat. I amb on desterraven a la gent un temps des de Mallorca, els desterraven a Menorca. I el van enviar a Menorca. Ja me teniu en Pere a Menorca, més tot sol, que no sé què, la dona a Mallorca amb aquella solada d'infants, i aviat la dona se va cansar d'estar sense en Pere, perquè encara que empinés les coses, així mateix li feia una bona companyia. I va començar a pensar com ho podia fer perquè en Pere tornés. I era una dona ben espavilada, perquè davant que te demana, pensa que te pensa, se n'hi va acudir una. Què va ser? Anar un vespre, quan tothom dormia, tota la guàrdia del rei roncava, a dins els estables de cal rei. Agafar la mula, que el rei més s'estimava, i dur-la-se a amagar a un bosc ben lluny, ben lluny, ben lluny, ben lluny de ciutat, a l'altre cap de Mallorca, a un pinar que li diuen Son Serra de Marina, per d'haver el parc, per d'haver el poble d'en Jaume, encara es coneix? Per d'haver el poble d'en Jaume, Son Serra de Marina. Vet aquí que va deixar la mula fermada amb una corda ben llarga perquè l'animalet pogués pasturar i no se moria de fam. I se'n tornà cap a cases. Aviat, a cal rei se va donar la veu d'alarma que la mula que més estimava el rei havia desaparegut. Bé la cercaren criats i criades i soldats per tot, però no la trobaren. Al cap de 3 dies que el rei ja no podia més de ganes de saber què havia passat amb la seva dona de mula, la dona encara se'n va a cal rei i li diu: Majestat, se conté veritat que heu perdut la mula. Ja ho creu, va dir el rei ben baratès. Diu: i en Pere meu, vos sabria dir on és perquè ell sap d'endevinar? Vala, venga. Si fos cercar una botella d'aigua ardent, sí que la trobaria, però és la meva mula. No digues res. Majestat, si feis venir en Pere de Menorca, ben segur que ell vos trobarà on el senyor. I aquella dona tant li va dir al rei, i tan convençuda d'estava, tant el va convèncer, que el rei va manar que anessin a cercar en Pere. Ja em teniu la barqueta, en la majordom del rei, cap a Menorca, a cercar en Pere. I quan li digueren que el anaven a cercar perquè era tan bon endevinador, que el rei volia que li endevinés cosa, en Pere quasi se va acabar, perquè ja mires tu, que en sabia ell d'endevinar, tant com la moixa. Pues, que l'embarcaren i cap a Mallorca falta gent. Però per el camí, que el patró de la barca els miraven en Pere i deien: com és possible que sigui tan bon endevinador com diuen? I tots els mariners també en tenien endarrere, a veure si era vera que era tan bon endevinador. I amb això el patró va tenir un acudit. Se va posar massa a butxaca, era fumador de pipa, duia tabac de pipa,
se va omplir la mà de tabac i li va dir a en Pere: «Ben, Pere, si és vera que ets tan bon endevinador com diuen, que me sabràs endevinar què tenc a dins la mà?» I en Pere, les gens que tenia dins la mà el patró, però tan desesperat estava que va dir: «Ai, patró, patró, jo estic ben atabacat», que vol dir estic ben fotut, «jo estic ben atabacat i vos encara veniu a tabacar-me més». I el patró va dir: «Heu de tabac? Que duia dins la mà? Com ho vas endevinat, el dimoni ets?» Que era atabacat, no se'n podia venir. Amb això arriben a Mallorca, desembarquen, la dona ja l'esperava, se li aferra pel coll la braça i li diu petita sorella: «La mula del rei vas a dins espinada son cel·la d'artà». Aquí en Pere ja va veure que xerxera fart, hi havia una dona allà darrere. Res, li va dir al rei que la mula era dins espinat de son cel·la d'artà. El rei no s'ho creia, el soldat no s'ho creia, el rei no tampoc es criat ni s'es criada ningú. Però no se va quedar més remei que comprovar-ho. Anaren a son cel·la d'artà, en espinat, i ja ho trobaren la mula, la més descansada del món. Tornaren cap a ciutat i què va dir el rei? El rei va dir: «Pere, me farà bon servei a la cort. Quedaràs a viure aquí i seràs l'endevinador real». Pere va quedar clar, l'endevinador real, que ja ho faig aquí, si tot ha estat punyetera casualitat. Bé, passaren els dies, el rei se'n cuidava, que no li faltava res a la dona ni en els al·lots, ben menjats i ben beguts, i en Pere Palau sense saber com havia de passar les hores. Amb això, hi va haver un dia que 3 criats de la reina van tenir un mal dia, perquè no van tenir altra idea que robar l'anell de aliances de la senyora reina, pensant que ningú els podria descobrir mai. Vet aquí que l'endemà la reina, quan se'n va tornar a felicitar el seu anell, va donar la d'alarma i cerca l'anell de la reina per tot. I no el trobaven de cap manera, fins que el rei se pegà un toc en el front i va dir: «Fotre, perquè tenim aquí un endevinador en nòmina? Au, vinga, que vengui en Pere i m'endevini on et l'anell». Pere, quan li van dir el que havia de fer, no sabia cap a quin cat s'havia de girar, com podia endevinar un punyetes era aquell pitjós d'anell de la reina, i se va començar a gratar el cap. I a gratar el cap, i no en sortia. El rei, quan el va veure tan nerviós, li va dir: «Pere, encara de m'esteixa mateix un poc de temps per endevinar-ho». Diu: «Sí, majestat, un poc de temps he de m'estar». I li d'altres: «Te donen 3 dies, però els passaràs tancats a dins la presó, pensant i meditant a veure si ho ordena. Si d'aquí 3 dies no saps on et l'anell, te faran tallar el cap». Pere començà a tremolar davant d'aquesta feta del rei. El tancaren dins el calabós i vos podeu imaginar que va perdre la rialla, la xerrera, la gana, la son. De tal manera que quan es criat primer un dels 3 que havia robat l'anell li va dur el dinar, no va menjar res. I al vespre, quan li va dur el sopar, tampoc va poder pegar ni una bocinada. I en Pere, quan el criat se'n tornava el sopar que no havia tastat, ben trist i considós va dir: «Oh, gloriós Sant Brun, dels 3 ja en tenim un». Ell volia dir que dels 3 dies de vida que li quedava ja en havia passat un, però el criat va entendre que dels 3 lladres ja en havia descobert un i se'n va anar a contar els altres tot el ple. Aquell don li van dir que no podia ser, que això se l'havia imaginat, que l'endemà li hauries dinar un altre a veure bé què succeïa. L'endemà va passar el mateix. Hora de dinar en Pere no va tastar res i hora de sopar tampoc. I quan el segon criat s'enduia el sopar, en Pere, tot trist, va exclamar: «Oh, Sant Brun gloriós, dels 3 ja en tenim 2». I l'altre va entendre que dels 3 criats, dels 3 lladres, ja en havia descobert 2. Però en Pere jo volia dir que dels 3 dies de vida ja només li quedava, ja en havien passat 2. Amb això, el tercer criat estava tot preocupat que s'havia no arribaven les coses i va dur el dinar en Pere, que no va menjar res, i el sopar també. I quan el se'n tornava, què va dir en Pere? Pere va dir: «Valeu-me, centenars, ja les tenim tot 3». Amb això, els 3 criats se n'anaren a parlar amb en Pere i li van dir de genollons implorant: «Pere, Pere, Pere, a veure que som nosaltres els lladres de l'anell de la senyora reina».
Són nosaltres els lladres, vàrem tenir un mal moment, però no mos delatin, no digues al rei que mos farà matar, i tots som casats i tenim infants. En Pere, quan va veure allò, va començar a pensar com ho podia arreglar i va dir, duis-me l'anell. I varen dur l'anell tot d'una. Duis-me una oca de les que pasturen pel jardí. Li varen donar oca, la més grossa que trobaren. I què va fer en Pere? Agafa l'oca, agafa l'anell i li fan passar l'anell en aquell animaló. Aquell animal, amb una xuplada el se van passar. I els va dir que la tornessin a mullar per dins el jardí. L'endemà de matí, quan el rei va fer anar a cercar en Pere perquè li digués on era l'anell o per fer-li tallar el coll, en Pere va començar a fer un cop de comèdia. Va començar a pescar, va començar a gratar i va dir que ja saps on és l'anell. Diu, l'anell, sí, majestat, l'anell. L'anell no l'ha robat ningú. L'anell el s'ha menjat, el s'ha encassolat una oca de les que pasturen pel jardí. Perquè la reina el degué perdre. Aquell animal el va trobar i el se va passar. I quina oca és aquesta? Va dir el rei. Diu, els hem de dur totes i jo ho endevinaré. I se va fer dur totes les oques que hi havia en el jardí i els anava culpant tregabaix, palpa que te palpa, fins que va trobar la que tenia l'anella dins el treballs. Va dir, aquestes, va escollir un bon inavet, va aixapar el cavall d'aquell poc animalet i va treure l'anella de la senyora reina. No me demaneu si no t'ho brut, ja no us ho podeu imaginar. Res, el rei content, la reina satisfeta i en Pere, veient que una altra vegada s'havia salvat les pels i els tres criats que no sabien com li havien donat les gràcies. En Pere va demanar per anar-se'n a casa seva, que el que volia era estar en la dona i amb els infants. Però el rei li torna a dir, no, ets massa bon endevinador, estàs en nòmina, te vull tenir aquí a palau amb mi. I passaren els dies, i passaren les setmanes, i passaren els mesos, i en Pere cada dia feia escoltar saber a l'altre del rei. Senyor rei, me'n vull anar a ca nostra. Fins que un dia el rei, cansat de sentir-lo, va dir, te faré una darrera prova. Si la m'endevines, te'n podràs anar. Si no la m'endevines, no me tornis a demanar mai més per partir. I què va fer el rei? Però com que se passejava pel jardí, va veure un gri davant d'una barca, el va agafar i li va dir a en Pere, men, que tenc a dins la mà. En Pere no ho sabia, perquè no havia vist qui era que havia agafat el rei. I què va dir? Va dir, pobre gri, que estic dins les mans del rei i no em puc fugir. I el rei va dir, era un gri que tenia dins la mà. Sí que l'has endevinada. Vés-te'n cap a casa teva, que no te faltarà mai de res, això sí, mentre facis ronda i deixis de buidar botelles. I així va ser com Pere se'n va anar cap a casa seva, amb la dona i els infants, i a ningú va deixar mai que li digués que era endevinador o que sabia endevinar, perquè havia quedat ben saciat. I qui no ho creia, ho va deixar.